que ja han vist cantar els seus nens que bé ho han fet. Sí, però jo crec també que és perquè comencen les vacances de Nadal i podran gaudir tots els dies a tot d'hora amb els seus nens. Vinga, que estem parlant massa. Acomiadem-nos ja. Ah, sí. Moltes gràcies per la vostra presència. Esperem que us hagi agradat tant com a nosaltres. I com no, també t'agraïa l'esforç que cada dia fan tots els mestres gràcies en part a ells, els superem i sense la seva ajuda res d'això hagués sigut possible. I el David, què faríem sense ell? I els del menjador, la neteja, la lampa... Doncs bé, millor diem gràcies a tots els que formen part de la comunitat educativa de l'escola Mare de Déu de Montserrat. Així segur que no ens deixem a ningú. Us desitgem pau, salut, amor i felicitat en aquestes festes. Bon Nadal i Merry Christmas! La Montse ens acaba de confirmar que el patx ha arribat. Tots els nens podran deixar les seves cartes. Bona nit, bon dia. Com esteu? Sabeu qui sóc jo? Oh, que llestos que sou. Molt bé. Saps què passa? Que jo no sóc d'aquí i parlo una mica malament en català. M'ajudareu? Com se diu? Bon Nadal. Oi, que llesta que sóc. I sou portat bé? Sí. Preguntaré molt pares. S'ha portat bé els nens? Sí. Me sembla que no gaire. S'ha portat bé els nens? Sí. No ho desitjo res? Sí. Ai. No sentia. Heu de parlar moltes coses amb ells? Sí. Sí? Ara ho veuré, perquè me'l donareu les cartes. Fas reis. Val? I saps que vull que ho feu? Molts petons i moltes abraçades. D'acord? Ho fareu? Sí! Va, com que vinc un país molt lluny, me vaig a seure allà per donar els mels i me'n meu les cartes. D'acord? Petons! Vénen els petons! On estan els petons? Now, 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 now
anglès Christmas Stocking.
Yeah.